A continuació, el conseller d'Educació, Universitat i Recerca també ha explicat la lletra petita del pressupost per a l'any que ve de la seva àrea, que rebrà més de 1.000 milions d'euros. Martí Marc diu que són uns comptes realistes, tot i que el context polític, segons ha assegurat, ha perjudicat les illes. S'incrementa la partida per a la creació d'un milenar de places de 0 a 3 anys i es preveu la convocatòria d'oposicions de més d'un miler de places per reduir la taxa d'interins. Reconeix que davalla el pressupost per a infraestructures, 31 milions per a l'IBISEC, dels quals 13,6 es finançaran amb l'impost de turisme sostenible. Tot i que el pressupost general incrementa un 8%, el seu de més incrementa un 0,5%, i tenint en compte que dels 33 milions que vostè incrementa ha incorporat àrees com, per exemple, política lingüística, recerca i altres aspectes, evidentment aquest increment no és real de cara a l'educació de les Illes Balears. Entre el que és el pressupost propi d'IBISEC més la ITS, més ITS, suposa que tenen 31 milions d'euros. Això per nosaltres és una xifra que podem manejar, tenint en compte l'estructura de l'IBISEC i tenint en compte tot el que suposa fer projectes d'aquestes característiques.